Finalment, la nevada ha arribat al Vallès Oriental. A primera hora del matí, els municipis vallesans ja han despertat coberts de neu, però, per sort, les principals carreteres han quedat transitables. Això ha fet que no s'hagin hagut de lamentar incidències importants. Més, tenint en compte que a partir de les 12 del migdia la neu ha deixat pas a la pluja. Només a les 10 del matí s'ha informat de possibles afectacions per neu i gel a la C-17, en el tram que va de la Garriga a Aiguafreda. Tant en aquesta autovia que travessa la comarca com a l'autopista P7 s'ha mantingut la restricció de circulació als camions de més de 7.500 quilos. Pel que fa a la xarxa ferroviària, la neu tampoc ha provocat afectacions importants, només retards superiors als 15 minuts a la línia de Vic. Totes les escoles i instituts de la comarca havien recomanat als pares que avui no portessin els nens als centres educatius, un fet que ha permès evitar congestions de trànsit. També s'havia suspès el transport escolar a alguns municipis vallesans, amb prop de 500 alumnes afectats. Igual que s'han ajornat prop de 100 visites a l'Hospital de Granollers. Els ambulatoris de la comarca també s'han hagut de reprogramar algunes citacions en pacients. A hores d'ara, la possibilitat de noves nevades ja és inexistent.